L'esport local s'ha sumat avui també a la reivindicació del Dia de la Dona i ho ha fet a través de les xarxes socials. A Twitter, un dels clubs vallesans que més actius han estat en aquest sentit és el Club Balonmano Granollers. El Club Granolleri ha penjat diferents vídeos per commemorar aquesta jornada i reivindicar l'igualtat entre home i dona, també en l'esport. La jugadora del CAC 7 Balonmano Granollers de Divisió d'Honor, Anna Rojas, així com els jugadors del Freikin Balonmano Granollers, Marc Guàrdia i Albert Pujol, s'han sumat a aquesta iniciativa. Lluitem pel que estimem, lluitem per l'handbol femení. Per tenir una societat més justa i amb igualtat d'oportunitats. Treballem per aconseguir la igualtat en l'esport. Les jugadores i jugadors granollerins han estat també la imatge d'altres iniciatives en pro de la igualtat home-dona en l'esport. Adrià Figueres ha estat la imatge de la Federació Espanyola d'Handbol. Porque el deporte no debería distinguir entre masculino y femenino. Creemos en vosotras. Judith Bizuete també ha estat una de les jugadores que han participat en diferents vídeos a les xarxes socials. En aquest cas, el compte de Twitter, Arena Handball Tour. Para que el deporte femenino pueda llegar más lejos. Creemos en nosotras. No ha estat, però, l'únic club vallesà en posicionar-se a les xarxes. El Balonmano La Roca també ha volgut manifestar el seu suport al Dia de la Dona amb aquest tuit, tot recordant a les dones pioneres en el món de l'handbol i, en concret, al Balonmano La Roca.